temps. Totes les crisis econòmiques han estat gestionades per governs socialistes i sempre se n'ha sortit amb un país millor. Aquesta va ser l'afirmació contundent de Jordi Terrades, exposant un dels seus objectius principals com a president de la Comissió d'Economia, Finances i Transport, sortir de l'actual situació econòmica. Una crisi que, entre d'altres coses, impedeix aplicar la llei de dependència. Aquest va ser un punt de crítica a la política de Convergència i Unió, ja que aquest va votar en contra de tal llei. L'Estatut d'Autonomia també va ser present en el seu discurs. Terrades considera que és l'instrument fonamental per fer política perquè proporciona un nou model de finançament. Pel que fa als referèndums, Terrades va mostrar el seu respecte als independentistes, però va argumentar la seva negació a les consultes, dient que no ens podem passar una legislatura sencera amb el debat identitari. A més, també es va destacar la importància d'una política social basada en la cohesió. Amb una bona gestió s'ha d'evitar la fractura de la societat invertint en serveis públics. Terrades va acabar la seva intervenció exposant la possibilitat de remuntar les enquestes, tal i com va passar l'any 2003. Rocío Martínez Sampera, diputada del Parlament de Catalunya des del novembre del 2006 i economista, va afegir més detalls de la política econòmica. Martínez va assegurar que Catalunya té la base per sortir de la crisi i liderar la situació. Per fer-ho, s'ha de donar suport al teixit productiu i ajudes als emprenedors. Martínez va criticar algunes propostes de Convergència i Unió, sobretot la que fa referència a l'atur juvenil. En resposta a la quantitat de ninis, des dels socialistes es destinaria pressupost per oferir-los un contracte i una formació. Consideren que se'ls ha d'oferir segones oportunitats.